Hola, em dic Marta i bueno, us vull donar la benvinguda al meu nou canal de YouTube on recomanaré llibres, bueno, llibres en català perquè mola molt la llengua catalana i l'hem de defensar. I hem de llegir en català perquè són persones guais i les persones guais, si no ho sabíeu, llegeixen en català. Un cop dit això, benvinguts al meu canal i espero que us agradi aquest vídeo. D'acord, doncs, a banda d'estrenar canal avui, també estrenaré secció que es dirà autores catalanes o escriptores catalanes o escriptores en llengua catalana o autores en llengua catalana o alguna cosa així, encara ho he d'acabar de pensar, però bàsicament recomanaré llibres d'escriptores catalanes, o sigui, de dones que escriuen en català. Vale. El primer llibre que vull començar és aquest, Aprendre a parlar amb les plantes, de Marta Orriols. És el primer... És la primera novel·la de l'autora. Sí que té un altre recull de contes, que es diu Anatomia de les distàncies curtes. I la veritat és que m'agrada molt com escriu aquesta dona. No sé, és molt xulo. És com una forma molt íntima, molt personal, molt cuqui d'escriure. I bueno, el llibre va sobre el dol, ja que la protagonista se li mor la seva parella, però, atenció, o sigui, és molt dramàtic, en veritat. Li mor el mateix dia que la deixa, i no només la deixa, sinó la deixa per una altra dona. O sigui, superdrama total, heavy, o sigui, fort, eh? I això, llavors el que parla és de la quotidianitat, de com és el seu dia a dia i com va passant aquest dol, i fa unes reflexions molt interessants al voltant, doncs, del sexe, al voltant de la mort, al voltant de la família, de les amistats, de la feina, o sigui, com canvia, doncs, la mort a la feina, o sigui, no sé... No el recomano gens per llegir al metro, perquè, o sigui, jo he plorat com una magdalena, molt heavy, i és això, és un llibre molt íntim, que si el llegiu al metro estareu o bé aguantant-vos el plor, o bé plorant. Jo el recomano més per al típic llibre una tarda o així, que estigueu tranquils a casa, que vulgueu connectar amb el llibre, perquè, o sigui, el que és molt guai d'aquest llibre és que et fa connectar moltíssim amb ell, acabes tenint com una relació super íntima, super estreta. No sé, no cal que t'hagi passat res del que explica aquí, però la manera que té d'escriure és com si entréssiu en sintonia al llibre i tu, i va fent molt bé. Així que, Marta Orriols, sí, estàs veient aquest vídeo que ho dubto, però m'agradaria poder trobar més llibres teus a les llibreries d'aquí poc, perquè ho fas molt bé, i els catalans no només ens mereixem dos llibres, sinó ens mereixem molts més llibres teus, perquè ho fas molt bé. Però no et vull ficar pressió, però si ho fas molt millor, ens faràs un favor a tota la humanitat catalana. A tota la humanitat, a tots els catalans i a tota la humanitat, perquè crec que l'han traduït ja a algunes llengües, a bastantes, pot ser, sí. Doncs bé, el segon llibre que us vull recomanar és Gina, de la Maria Climent. També és la primera novel·la de l'autora i va sortir fa dos mesos, crec, o una cosa així. I, buah, aquest és molt heavy, perquè abans d'explicar-vos de què va, explicaré per què m'agrada tant així en general. I és que fa reivindicacions molt petites i molt subtils, però que no tindré sentit el llibre sense aquestes reivindicacions, i és molt polític el llibre, en veritat, si ho penses. Però no està parlant com a, jo què sé, amor entre dos guerrilles antifeixistes, no, no, per res, o sigui, també parla de la vida quotidiana, com l'altra una mica. El que va al llibre és sobre una noia que li diagnostiquen esclerosi múltiple superjove, crec que als 26 o als 28 anys, o sigui, explica com és viure amb esclerosi múltiple, sí, com és el primer diagnòstic, com és quan li diuen, com és el tractament, com és el dolorós, com passa, com ho viu, i no sé, però a la vegada té un toc d'humor al llibre molt bo, no? I aconsegueix juntar per un costat com aquest toc d'humor, aquesta qüestió com més seriosa, que és, bueno, més seriosa, no, tan intensa i tan jolín, així que és viure amb esclerosi múltiple, i per una altra banda amb aquestes petites reivindicacions que va fent l'escriptora. Ah, també parla d'una cosa que m'encanta, xipeig, xipeig. Hi ha molt de xipeig en el llibre, si us agrada el xipeig, també, a mi m'ha agradat molt per el xipeig, també, tret això. Com aconsegueix combinar aquestes tres coses i les aconsegueix casar perquè no quedin com pegostes, sinó aconsegueix fer una unió i una construcció super, super, super xula i super natural i super, no sé, m'agrada moltíssim. Si ho veus també, has d'escriure més, perquè m'agrada moltíssim. I no sé, crec que les dues, que són les primeres novel·les que teniu, A mi m'agradaria poder-vos llegir més. No sé els altres, però a mi sí. I l'últim que vull recomanar, aquest llibre de la Carme Riera, que es diu
Tereix Amor, La Mar com a Penyora i Jo post per testimoni i les gavines són dos reculls de contes, però també m'anirà a recomanar-lo avui en el canal perquè o sigui, crec que és una molt bona lectura per a aquelles persones que tinguin interès en començar a agafar un hàbit lector, que faci temps que no llegeixen i vulguin tornar a enganxar-se a la lectura, persones que no han llegit mai i que diguin mira, m'agradaria llegir una miqueta cada dia, però no sé per on començar, o no sé, per aquelles èpoques se't fa tot una bola massa, tens moltes coses de la universitat, dels estudis, de la feina, del que sigui, i necessites, no, si no et ve de gust llegir una novel·la molt gran, ni un Harry Potter, o sigui, feia molt temps que no llegia una cosa tan bonica com aquesta, o sigui, les paraules que utilitzes són super poètiques i és molt i molt, molt maco. El tema principal, doncs, sí que podria ser l'amor, però tracta molts temes com ara, doncs, el suïcidi, amb la bogeria, la soledat, el franquisme, l'exili, la guerra civil, també parla d'amors impossibles, no sé, parla de moltes coses, però el més important, jo crec, és, són els sentiments que et fa sentir, perquè tu llegeixes un conte i comences a plorar com una madalena en plan, oh, que bonic, Déu meu, i el següent és com una mena de misteri, però que només són 5 pàgines o 10, i tu estàs com superexaltat, i dius, com em puc exaltar tant per un misteri de 10 pàgines? Doncs sí, t'exaltes per un misteri de 10 pàgines increïble, i després el següent estàs com superfent, com si estiguessis fent ioga, i de sobte se't queda aquell somriure de tonto, com quan t'envia un WhatsApp la persona que t'agrada, aquell somriure de vegades, així com... que dius, treu-te això, i de sobte et comences a riure i ja no saps si estàs rient perquè realment el llibre vol que riguis o realment ja sents tantes coses que no saps què sentir perquè... però és meravellós, de veritat. I bueno, per llegir abans de dormir, doncs, us podria llegir 5 o, bueno... 4 o 3 o 2 o 1 o cap... Però la veritat és que són molt xulos i crec que a tothom li agradarà això perquè no puc entendre com a algú no li poden agradar aquests contes. I bueno, abans d'acabar m'agradaria comentar també que el Front Nacional és un partit feixista i en aquest canal donem suport a tota la lluita antifeixista perquè el feixisme abans de si no és el combat. Fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim, que em seguiu a les altres xarxes socials i que si us agrada li podeu donar la maneta que està dalt, donar-li a subscriure-us i donar-li la campaneta també perquè us informi dels altres vídeos que faci. I bueno, això, fins la setmana que ve, espero que us hagi agradat molt i llegiu molt i moltíssim en català. Adeu!